Bé, reprenem este dia que tenim aixina tan a tope. Benvinguts, benvingudes. Ximena, hola. Hola, buenos días. I Salva Penalba. Bon dia. Bé, Sara pues mateix vos presenta. Sí. En la segona entrevista de avui, el dia ve carregaet, tenim a, com ha presentat José Ignacio a Ximena Medina, de Oxfam, i a Salva Penalba, de Pobresa Cero. Primer, qui sou i què representeu? Què és la justícia fiscal, la plataforma? Bueno, Salva y yo estamos aquí en representación de la campaña por una justicia fiscal. Somos una plataforma que ya llevamos ya 7 años de trabajo y en las que participan los grandes sindicatos, Comisiones Obreras, UGT, está también el Sindicato de Técnicos de Hacienda, Intersindical Valenciana, también organizaciones sociales como la Coordinadora de ONGs para el Desarrollo, está Oxfam Intermón, está ATAC y también la Asociación Valenciana para la Economía del Bien Común, EAPN, sí, y la Red Europea contra la Exclusión y la Pobresa, la Red Enclau, muy bien, Salva, por eso tenemos que ir siempre entre dos, ¿sabes? Molt bé. Molta gent i molt diversa i plural, eh? I alguna gent que mos tira una maneta des de dret tributari i economia aplicada. Què és això de justícia fiscal? Perquè per això em pots preguntar, Sara, diu, qui sou? Això són les components, però justícia fiscal és un concepte és molt potent. Què vol dir? Justícia fiscal és com la gran herramienta para la erradicación de la pobreza y la desigualdad, ¿no? Creemos y estamos convencidos y tenemos una fiscalidad justa, progresiva, en la que paga más quien más tiene, que tiene una capacidad de redistribución de la riqueza súper potente, que puede garantizar recursos suficientes para el Estado para poder financiar políticas públicas y también todos los servicios sociales. Creemos que es súper importante avanzar hacia una fiscalidad con esas características y para evitar el fraude fiscal y para evitar que millones de dólares y millones de euros se escapen hacia paraísos fiscales, que ahora realmente vamos a hacer una campaña, que también lo están haciendo los compañeros de la plataforma estatal, para que no se denominen paraísos fiscales, para que se llamen como tienen que llamarse, que son guaridas fiscales. Ese es nuestro gran objetivo, trabajar en la Comunidad Valenciana para avanzar hacia una fiscalidad justa en el ámbito de actuación autonómica y municipal, pero también apoyando los grandes procesos estatales como la reforma tributaria y también los procesos globales, ¿no?, sobre fiscalidad internacional. I això està claríssimament recollit, està molt, molt recollit en la Constitució i en els plantejaments de les democràcies, en els seus principis. El que passa és que des de ja fa anys s'està pervertint progressivament des del que és el xoc capitalista de transgredir l'espai de la democràcia. Entonces s'està fent un retrocés en moltes de les coses que tenen que veure els principis. Principi d'igualtat de les persones. Tothom som iguals, tothom, i això significa que hi ha que garantir que la dignitat de tothom estiga coberta. I això significa que tenen que haver els ingressos necessaris, suficients, per a donar resposta a totes aquelles condicions que mermen la dignitat de les persones. I això és el que té que veure en els serveis públics i en aspectes que ara es comencen a ser molt més evidents a partir de la pandèmia, per exemple, que són tots els temes d'assistència social. Està clar. Que la posició, per exemple, en aquests moments s'acaba d'aprovar o està, va a les Corts, però ja està publicat, el tema de les pensions, i se planteja una redistribució per a garantir les pensions en un futur. Clar, el Partit Popular i altres partits de posicions de dreta diuen que això de que paguen més els rics no està clar. Com vegeu això? Perquè, clar, d'un temps a esta banda vegem com
els rics cada vegada són més rics i els pobres són cada vegada més pobres, quan tenim suficient riquea per a funcionar, no? M'imagino que quan parleu de justícia fiscal referiu a això, a dir, com és possible que en una situació que tenim els bancs donen, que han guanyat més que en la vida, i quan guanyen, i quan no guanyen tenim que rescatar-los en pasta pública i de la bolxaca de tots. Com vegeu això? Què heu plantejat a lo llarg d'aquests 7 anys respecte a aquesta qüestió? Ja heu aconseguit alguna qüestió? Perquè sembla que sí que n'hi ha un plantejament per al govern d'abundar en la Constitució, que diu una política de redistribució, no? I proporcionalitat de la fiscalitat. Sí, la progressividad es uno de los principios fundamentales de la justicia fiscal, es decir, que cada quien pague según los ingresos, ¿no? Y en ese sentido sí puede decir que la comunidad autónoma tiene una mayor progresividad respecto a otras comunidades autónomas, es así. Las medidas de ajuste fiscal que adoptó el gobierno central durante este periodo están bien encaminadas, pero no son suficientes. Siguen teniendo ese toque de urgencia, ese toque de parche necesario, porque hay gente que lo ha estado pasando muy mal y eso ha permitido de alguna manera también financiar aquellas medidas de ayuda que se han hecho durante este periodo. Sin embargo, no podemos quedarnos allí. El gobierno inició un proceso de reforma tributaria, se conformó una comisión de personas expertas, hay un informe que ya el año pasado, la campaña para la justicia fiscal, el lema de la campaña era que no sea un libro en blanco, que no se quede en el cajón del despacho de la ministra de Hacienda, sino que realmente se avance hacia una reforma tributaria integral, ¿no? Lastimosamente no se dio paso y entramos en proceso electoral y parece que eso ya no es muy popular, ¿no? Digamos que si todos tienen que aportar según los ingresos, tiene que ser un llamado de atención a cada una de las personas y las ciudadanas, ¿no? Cuando hablamos nosotros, por ejemplo, desde Oxfam, cuando hablamos de que los ricos tienen que pagar más, nos estamos hablando de los súper ricos, ¿no? Estamos hablando de unas dimensiones que es difícil incluso escribir la cantidad de ceros, ¿no? Y para quienes no significa caer en la pobreza o dejar de percibir ganancias. Es increíble cómo no se lo plantean. Estamos viendo cómo la administración Biden, la administración de Estados Unidos, está haciendo este llamado, ¿no? Dice pagar los impuestos o dejar de utilizar los aeropuertos o dejar de utilizar los puertos o dejar de utilizar las infraestructuras, ¿no? Pagad lo que os corresponde. Eso es también lo que también consideramos que es como de lógica, pero no parece tan lógica, ¿no? Para los multimillonarios. Sí, incluso sembla que n'hi ha un moviment d'alguns multimillonaris més llest que diuen hem de pagar més perquè si no això el sistema se trenca, ¿no? Perquè si la gent no té per a comprar, com anem a poder mantenir un sistema capitalista, ¿no? Sí. El plantejament que fan els més rics té que veure en una concentració de poder econòmic. Estan obsessionats per això. No se ho plantegen des del punt de vista de que són ciutadans del món. De fet, hi ha una secessió de rics. Sí, llibre famós, a més, escrit per valencians. Sí, però és que té que veure en una profunditat i uns plantejaments a nivell personal que trenquen la dinàmica de convivència. Després, el poder que tenen, evidentment, el manifesten, perquè el manifesten comprant mitjans de comunicació, comprant fons d'inversió des del punt de vista d'ells no aparèixer en el que té que veure directament en una espoliació o en un desnonament o en el que siga negatiu per ells des del punt de vista d'imatge. Això és molt greu. I a més, aquest tipus de comportaments és molt clar, greu. És molt greu, i a més jo vull reafirmar que vosaltres heu contat per a tot aquest tipus d'estudis, com nomenaves ahir, una sèrie de gent, però inclús experts d'investigadors economistes dels instituts més oficials, per a dir que així no, que n'hi ha que fer aquesta justícia fiscal. Què vos han aportat estos experts, que teòricament no és una qüestió militant ni res d'això, sinó que és una qüestió d'anàlisi econòmic, no? En diferents llocs hem tingut relació amb ells, en diferents llocs. Fa uns dies vaig ser un article molt interessant que tenia que veure en un mantra
dels rics des del punt de vista dels impostos, perquè a fi de comptes el que s'està plantejant en aquest estudi té que veure en els impostos, que és l'educació. Bueno, pues en el marc de l'educació i en el marc de la dignitat, la pobresa infantil ens costa 63.000 milions a l'any. En què? En lo que són conseqüències de que aquesta pobresa estigui arraigada i genere desigualtat. Això significa que la gent està menys preparada, significa que no arriba a les quotes, diguem, de lo que seria una integració més positiva en relació en com funciona l'economia en el món, inclús, etc. És a dir, bueno, pues aquesta merma han fet un estudi de valorar-la i ho han plantejat en aquests termes. És a dir, se pot veure en un article del diari Puntes, o sea, on apareix. Elles són Olga Cantó i Libertad González. Bé, és un exemple... Pues passaràs l'enllaç i, sí, i el posarem en la, la ressenya. És un exemple de com fent les coses bé se podria viure millor i la gent tindre un nivell més de benestar, i fent les coses mal l'únic que passa és que mos encabrona a una part de la societat, en una altra sense ningú trellat. Clar. És que sense ningú trellat. Tornant... Després, la igualtat a nivell impositiu. Clar. Està claríssimament marcada en la Constitució i el criteri de progressivitat i suficiència està dins de la Constitució, i hi ha un principi dins de la Constitució que diu que l'economia se supeditarà a l'interès general, al bé general. Efectivament. I això és mentira des del punt de vista de l'aplicació i de les trampes que s'han inventat per no pagar impostos. És a dir, això és molt greu, però molt greu constitucionalment des del punt de vista democràtic. Lo que heu plantejat de la campanya, tornant a la campanya perquè se mos va el temps, les paraules no són neutres, i està clar que quan se parla de paradís fiscal estem, tots mos ve una sèrie d'imatges associades a un paradís, no? Quasi un oasi, el Caribe, etc., perquè a més moltes vegades és allí on està la pasta, no? Un terme positiu, no? Perquè clar, te fa pensar en aquests paraïsos. I, per tant, el tema de guarida en castellà, o cau en valencià, que seria el cau, que és on se junten els lladres, perquè realment alguns són lladres, alguns se diuen patriotes i en canvi se posen la pasta en un altre país per no pagar impostos. Com està anant la campanya i què podem? Perquè el que tenim la notícia és que està sent com un canó la campanya, perquè ja n'hi ha més de 25.000 persones adherides. Què se pot fer per conèixer millor la campanya? On se pot entrar? Com podeu fer una crida que mos escolte que se poden adherir a aquesta campanya? I en què consistís? Cuéntala, que tú has estado. En tres días s'ha passat de no arribar a 11.000 a 25.000. Realment és important. És important. Entonces ara vos deixarem per poder-ho ficar, perquè no és qüestió de dir per telèfon l'enllaç, perquè no mos entendria ningú. Molt bé. Entonces vos deixarem l'enllaç perquè se puguen adherir, i té que veure en la sensibilitat a nivell social. Dir, nosaltres crec que estem en un país que sempre ha tingut un puntet de picaresca, un puntet prou. Tenim un Lázaro i el Tormes que va per ahí, i des d'entonces ara hem creat moltes figures picaresques. I sempre hi ha un puntet de pegar-li la volta al que mos vol apretar les torques. Bueno, pues aquesta part de picaresca, quan arriba a la part que té que veure en els ingressos que fan possibles les despeses de justícia social, això és, devia de ser, delit, però delit penal i claríssim, perquè va contra el benestar de milions de persones. Bé, pues en aquest plantejament no pot ser neutre com cridem els forats que busquen per ocultar els diners, els milionaris més rics o el que vulguis cridar en aquesta línia. És important
que la sensibilitat mos duga a una interpretació de la realitat com és, cruel i dura. Furten els diners, enduguent-se'ls, perquè no estiguen donant la cara, és a dir, aportats a l'erari públic per donar resposta a les necessitats que públicament se tenen. Realmente lo que estás comentant, un tema de mentalitat també que s'ha fomentat, com perquè que aquell que no furta o no defrauda Hisenda és que és tonto, no? És a dir, que quan lo que cal és formular en positiu. Jo recorde dos coses últimes, un article del regidor de Hisenda de l'Ajuntament de Borja San Juan, que és una meravella l'article, o una intervenció del Gran Wyoming sobre la sanitat i on van parar els impostos. És a dir, quan te tenen que operar, quan te tenen que dir tenim un sistema de sanitat deteriorat, però molt més potent que el de països que diuen molt avançats com el d'Estats Units, gràcies a un plantejament de finançament, no? Però jo voldria que anarem a lo concret perquè tenim que anar acabant. És a dir, esteu plantejant, hi ha un dia internacional de la justícia fiscal, el dia 3, feu una activitat, què feu? Feu una crida, aprofiteu per a dir què aneu a fer i què podem fer la gent o se pot acudir, en què consisteix això? Sí, el lunes 3 de abril estaremos a las 11 de la mañana frente al balcón del ayuntamiento. Todas las organizaciones que conforman la campaña como a quienes estamos invitando para volver, ¿no?, a poner sobre la mesa, esperemos que nos acompañen los medios de comunicación, justamente este llamado a la justicia fiscal, ¿no?, y a terminar con las guaridas fiscales. Este año hemos elegido, justamente como estamos en un periodo electoral, hemos elegido este lema, ¿no? Llenemos la urna de derechos, vota justicia fiscal. Queremos también visibilizar que si votas justicia fiscal significa votar por una mejor sanidad pública y de calidad para todas, por una vivienda digna, por una educación para todas. Tenemos que visibilizar esto, hacer esa relación, estrechar esa relación entre una fiscalidad justa, progresiva, rescatar el valor social de los impuestos, porque eso significa financiar y garantizar el ejercicio de derechos. Y votar justicia fiscal es votar por no guaridas fiscales, no fraude fiscal, no queremos corrupción. Este es el lema de ahora. Queremos conectar también con la ciudadanía desde ese punto. Todos estamos, creo, ya pensando en las elecciones. Nos la jugamos mucho a las autonómicas y está claro que sin financiamiento difícilmente podemos avanzar en políticas progresistas, en políticas que realmente blinden los derechos sociales de las personas. Y tenemos, como no, nuestro manifiesto, que también está circulando por las redes sociales. Si pones el hashtag VotaJusticiaFiscal, nos encontraréis en las redes sociales. Estamos a través de los perfiles de Twitter de Justicia Fiscal, de la campaña por Justicia Fiscal, y también estamos ahí, tenemos un enlace para adherirse al manifiesto. Molt bé. Entonces, tanto organizaciones como ciudadanía puede adherirse y sumarse a esta petición. Además, a esta fecha tenemos ya preparada una revisión de las propuestas de reforma fiscal municipal que ya lo presentamos en 2019. La estamos revisando a la luz de las nuevas medidas y ajustes que también se han dado a nivel autonómico, y queremos posteriormente, a finales de abril, hacer una presentación de estas propuestas a los candidatos y candidatas a las elecciones municipales. Esto lo estamos trabajando justamente con Salvador Montesinos, los compañeros del Sindicato de Técnicos de Hacienda, de la Facultad de Economía. Así que tendemos no solamente una campaña, no es solamente un lema, justicia fiscal es realmente una propuesta, y es necesario que desde la administración pública, desde quienes están tomando decisiones, no solamente hagan un ejercicio de voluntad política, sino de responsabilidad política. Muy bien. ¿Tenemos alguna pregunta que entra en directo? Tenemos una telefonada, sí. Buen día, buenos días. Hola, buenos días. Buenos días. Soy Pedro de Maclet. En relación con lo que el moderador preguntaba, de qué se puede hacer, y los compañeros de la campaña han dado ahí unas pistas, yo quisiera completar con una cuestión. Este tipo de cosas que son muy difíciles de cambiar, una reforma fiscal, una justicia fiscal, etcétera, no avanzan suficientemente si no hay, como para todo, una masa crítica de la ciudadanía que se involucre. Por lo tanto,
Está bien firmar el manifiesto, está bien ir el día 3 al acto público que sea, pero aprovechar a lo mejor esta ocasión para vincularse a la campaña de forma activa, tanto desde organizaciones como a nivel personal. Porque si no se consigue que la gente cambie de mentalidad con respecto a este tema del tema de los tributos, que es un tema... Pues Pedro, moltíssimes gràcies, perquè això justament és el que pretenem en el programa, és dir, donar a conèixer, posarem tots els contactes en la gent de la plataforma, i si eres d'una associació en el teu barri de Benimaclet o qualsevol altra persona que ens estigui escoltant, pues, Ximena i Salvador fan una crida en aquest sentit. Jo me quedaria, perquè ens quedem sense temps, que me quedaria dir i convocar a lo que heu dit. De moment n'hi ha una cita que és el dia 3, és el dilluns que ve, a les 11 del matí, en la porta davant de l'Ajuntament per a trobar-se i llegir el manifest i demés, per la qual cosa pues, bueno, vos convoquem ahir, i a més vos posarem també en la documentació tots els enllaços, els articles que hem parlat, inclús l'hem dit a Salva que mos enviï aquest article que ha comentat, perquè mos hem de documentar i demés. Moltíssimes gràcies, Ximena i Salvador, voleu afegir alguna qüestió? Sí, evidentment sí que tenim una invitació que fer, i té que veure en el que tu havies comentat ara fa un moment en la teua pregunta. Té que veure en totes les associacions i causes que se defenen a nivell social, perquè el plantejament nostre, i tenim consciència d'això, és transversal i bàsic. No pot haver justícia social si no hi ha justícia fiscal. És tan greu com tot això el que no hi hagi justícia fiscal. Pues moltes gràcies, Salvador i Ximena. Gràcies per estar així, gràcies sobretot per estar treballant dia a dia en el tema de perseguint la justícia fiscal, que com dia Salvador ara és la base per a poder fer una societat més justa, més igualitària i més, d'alguna forma, democràtica també, no? Sense desigualtats. Molt bé. Moltes gràcies. La igualtat és un principi constitucional. Molt bé.